Aquest mes de desembre, com ja se sap, hi ha hagut uns diferents moviments de referèndums a les universitats públiques, tant de la Comunitat Autònoma de Catalunya com en el País Valencià, i també se'n duran a terme a les Illes Balears, i en aquest marc, des del moviment estudiantil, hem considerat una sèrie de proposicions en quant a la nova reforma del Decreto de Flexibilización del Sistema Universitario Espanyol, que engloba la ja coneguda reforma del 3+2, una sèrie de condicions en aquesta proposta que considerem que el 3+2 és un empitjorament de la qualitat educativa del nostre sistema universitari. La nostra proposta va en la línia de que considerem que aquesta proposta del 3+2, aquesta reforma, s'ha imposat a la comunitat educativa sense consultar-li, sense escoltar les opinions i les demandes tant de l'estudiantat que conforma el gruix més gran de la comunitat educativa ni de la resta dels sectors, i la universitat pública fins ara s'ha caracteritzat per la seva manca de diàleg entre els col·lectius universitaris a l'hora de prendre decisions vinculants en el sistema universitari. En els darrers anys, a més, s'han imposat reformes acadèmiques, molts empitjoraments en quant a l'elitització de la universitat, com venen els augments de taxes, la presència de pràctiques no remunerades, i ara amb el 3+2, l'obligació quasi categòrica de que l'estudiantat, per completar el seu ensenyament superior universitari, hagi de realitzar 2 anys de màster. Aquests 2 anys, és a dir, els màsters públics, actualment, se caracteritzen per un preu molt més elevat que els preus de les taxes dels graus universitaris. Ens diuen que el primer any de màster serà gratuït. Nosaltres trobem que, més que res això, es tracta d'una mentida a curt termini. Però és que, a més, els màsters ens trobem en una situació paradoxal, que és que la majoria dels màsters de les universitats públiques són màsters privats, que estan controlats per les empreses, per les elits empresarials, i que, per tant, van destinades als interessos econòmics d'aquestes elits. Ens trobem, a més, que la reforma del 3+2 suposa un empitjorament a nivell de l'ensenyament universitari a un nivell acadèmic, democràtic i econòmic. A un nivell democràtic ens trobem que les elits empresarials cada vegada tindran més presència en les decisions en el que fa la universitat pública, reduint-se així la veu de les estudiants i la veu de la resta de la comunitat educativa. Nosaltres proposem que la comunitat educativa tingui una incidència i una representació real en els òrgans de govern de les universitats públiques, així com en els òrgans pel que fa a les universitats públiques de la Generalitat de Catalunya. A més, ens trobem ara que el moviment estudiantil, veient que la reforma del 3+2 constitueix un greu atac a l'ensenyament i a l'educació del nostre sistema universitari, s'han convocat diferents referèndums tant a la Universitat Autònoma de Barcelona, a la Universitat de Lleida, a la Universitat de Barcelona, a la Universitat de Girona i futurament, de cara a febrer, a la Universitat Rovira i Virgili, i s'ha vist que l'estudiant ha decidit no a la reforma del 3+2, que la majoria d'universitats han superat en participació en el referèndum un 20%, rècords històrics en quant a participació estudiantil a votacions pel que fa a decisions universitàries. Ens trobem, a més, que d'aquests més de 20% que constitueixen generalment els percentatges de participació en els referèndums, gairebé en tots els casos un 95% dels estudiants ha dit no a la reforma del 3+2, considerant que aquest suposa un empitjorament de l'ensenyament universitari en els nivells que ja he dit, acadèmic, democràtic i econòmic. I és que aquesta reforma del 3+2 a nivell econòmic, com ja he dit, suposa l'elitització de l'educació, l'exclusió de les classes populars a l'ensenyament universitari i l'ensenyament superior i un greu atac en aquest sentit a l'ensenyament públic. Nosaltres considerem, a més, que trobant-nos en una etapa de construcció de la futura República Catalana, hem de considerar que hem de tenir una república catalana amb un ensenyament públic, amb un ensenyament de qualitat, i que la reforma del 3+2, a la qual l'actual govern de la Generalitat està donant suport, suposaria un empitjorament que no interessa a la futura república catalana. Partint d'aquestes bases, des del moviment estudiantil tenim 3 proposicions. Primer, que se manifesti el ple suport i l'adhesió de l'Ajuntament de Barcelona en aquesta proposta de realització d'un referèndum sobre el 3+2 entre l'alumnat de les universitats públiques, que a més s'insti en el govern de la Generalitat de Catalunya a obrir un procés participatiu de debat entorn a l'aplicació del 3+2, que compti amb una representació real del moviment estudiantil i de l'estudiantat
i que, a més, es trameti aquest acord al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya i sol·licitar que aquest òrgan el faci arribar als equips de govern de les universitats públiques de la seva competència.